Hola, bon vespre. Ens trobem aquí amb el senyor Eugeni Rodreda, que ha estat aquest any conseller al districte de Gràcia. I la pregunta que li voldria fer, que li voldríem, és que ens digui una mica el balanç d'aquests 4 anys de... molt breument. Bueno, faré un balanç ràpid, general i global, i després de les meves àrees, que han sigut medi ambient i cultura. El balanç, aviam, ha estat per mi una manca de lideratge total per part del PSC, del govern, i amb els temes cabdals no han sabut, no han sabut negociar ni haver-hi una equació entre els altres partits. El tema de la Sareta, el tema del Parc Güell, han sigut temes que se'ls han anat de les mans, no han comunicat, han tingut una prepotència total i llavors a l'hora de portar-ho al ple se'ls ha tombat. No? I això ha sigut una actitud generalitzada en totes les altres àrees. En quant a les àrees meves concretes que jo porto, medi ambient i cultura, doncs medi ambient jo tindria que dir que hi ha una assignatura pendent molt important, que és la neteja. Gràcia està molt bruta. Gràcia necessita que es prenguin unes mides que ara la neteja molt importants. Els contenidors han ocupat l'espai públic sense mirar que molestessin els veïns, que poguessin entrar bé als pàrquings. Ha sigut un tema francament bastant caòtic. I a més, amb la despesa econòmica de la nova subcontrata que hi ha hagut, no s'ha notat, amb la despesa tan important que s'ha donat, no s'ha notat una millora important amb el tema de la neteja. Penso que es podien fer moltes més coses de les que s'han fet i hi ha, vull dir, la subcontrata, que és la que realitza pues, la neteja i el manteniment, es tindria d'haver reunit, parlat i bé arribat a unes conclusions i uns criteris perquè funcionés molt millor. Ja sabem que aquest tema, el de la neteja, no és fàcil, perquè és complexa, però penso que es podia haver fet molt més. Després, medi ambient, vull dir, Gràcia, és un dels districtes en els quals té més contaminació pels cotxes, contaminació acústica. Vull dir, és un problema bastant important que no s'ha abordat de front i no s'han aportat solucions. El que sí tinc de dir que hi ha una bona xarxa associativa en quant a associacions que fan activitats dintre del medi ambient, com la Verdinada dels Lluços de Gràcia, com la Primavera Verda que fan al Centre Cívic del Coll. Bé, són alternatives que s'han donat dintre d'aquest apartat de medi ambient, de part del món associatiu i dels veïns, que han aportat pues, un gra de sorra molt important. Per aquesta part, penso que el que és el món associatiu i el ciutadà sí que ha aportat un gra de sorra important. Després jo parlaria també pues, ara del tema de cultura. En cultura, pues, Gràcia és un dels districtes en el qual té un moviment associatiu cultural i té pues, events, actes culturals a Doixo, perquè ja de per si històricament pues, Gràcia ja té un moviment importantíssim en la Festa Major de Gràcia, Sant Medí, els Foguerons, Carnaval, en fi. Però això no vol dir que pues, el govern hagi fet coses positives cara a la cultura, perquè l'únic que ha fet és anar a remolc de les associacions i de la gent amb les festes i amb tot el que més. No han aportat res, penso jo, positiu. Sí, van comprar la Violeta, això, bueno, ha estat bé, és un equipament, però jo penso que dintre de la cultura teníem de fer tota una sèrie de mesures com acostar la cultura a l'educació, en els nens. Quan volem fer una cultura forta i un país forta culturalment, si els nens des de l'educació primària o secundària no tenen l'hàbit d'anar a veure teatre, d'anar a veure dansa, d'escoltar una sinfonia, doncs tot això és el que estem a fer, és fer una sèrie de mesures perquè potenciïn diguéssim la cultura a les escoles. Després penso
que és el recolzament a la xarxa associativa que té gràcia, que és molt àmplia i que bueno, jo penso que se li pot donar un ajut més important que se'ls ha donat ara, no donar tants diners al Teatre Lliure, que també veig important, perquè el Teatre Lliure és institució, però no deixem de part tampoc a les associacions culturals que fan teatre i que fan activitats i que estan fent una sèrie d'activitats que si no ho fa aquestes associacions ho tindria de fer el govern i també els hi costaria diners. En definitiva, penso que han restat, han tingut molta mancança de falta d'idees, faltes de ganes de fer coses. En fi, globalitzant es podia millorar tot molt i des de la perspectiva tant de medi ambient com de cultura. Gràcies. Bé, moltes gràcies a vostè pel seu temps i bona sort. Molt bé, gràcies.